Alcaldes i alcaldesses d'Osona i el Moianès signen el decret de suport al referèndum del proper 1 d'octubre. Sant Boi de Lluçanès va rebre una forta pedregada aquest dimecres a la tarda i a Tavèrnoles van caure més de 83 litres per metre quadrat. Vilarín Vallès rep l'homenatge de la Marxa dels Vigatans en reconeixement al seu compromís cívic i cultural i per la seva àmplia trajectòria. Divendres comença una nova edició del torneig BBVA de bàsquet que té com a seu Sant Julià de Vilatorta i en el qual hi participen més de 200 equips. L'alcaldessa de Vic, acompanyada de membres del govern de PDeCAT i de l'oposició d'Erkson Vic i Capgirem Vic, ha signat aquest dijous el decret d'alcaldia que dona ple suport al plebiscit convocat pel govern pel pròxim 1 d'octubre. L'alcaldessa ha afirmat que Vic està a punt per l'1 d'octubre i la ciutadania podrà votar als locals habituals. Per fer-ho possible, ja s'han posat a disposició els espais per la celebració de la votació després d'obtenir una comunicació del govern via telemàtica. L'alcaldessa de la capital d'Osona ha fet una crida a la votació sense por, ja que, segons les seves paraules, per davant les pors i les amenaces hi ha la democràcia. Tanmateix, ha agraït també la fortalesa del govern i la fermesa del Parlament per fer possible un moment històric. Vic estarà a punt. Vic tindrà avui, a part d'aquest decret, doncs, també s'ha donat la conformitat per poder deixar els locals. Vol dir que d'aquí a l'1 d'octubre la ciutat doncs, podrà venir a cada un dels col·legis electorals i poder votar i amb tota normalitat. Agrair doncs, tota la feina que està fent el govern i el Parlament, agrair doncs, els companys de consistori que m'hagin volgut fer costat i també demostrar des de Vic que estem al costat del govern, estem al costat del país i fer una nova crida doncs, de que tots estem convocats doncs, per l'1 d'octubre i tots hem d'anar a votar. Diversos alcaldes i alcaldesses d'Osona i el Moianès són els que han signat aquest dijous al matí el decret de suport de l'1 d'octubre. El més matiner ha estat l'alcalde de Prats de Lluçanès, Isaac Peraire. També ho han fet a primera hora l'alcaldessa de Sant Quirze, l'alcalde de Sant Vicenç de Torelló o l'alcaldessa d'Alpens i la de Viladrau. L'alcalde de Manlleu ha signat digitalment. Evidentment s'ha de signar i s'ha de donar totalment el recolzament amb aquesta gent i amb aquest govern que hi ha hagut en aquests moments, que per nosaltres és molt interessant, perquè parlem de molts anys i anys i anys de parlar d'on estàvem en una dictadura plena. Seguim estant-hi, perquè realment s'ha donat la demostració de que la dictadura encara està existint. No l'hem pogut treure de sobre perquè la gent que encara estan en el govern, o si han sigut o familiars o amics dels que hi ha hagut abans de l'antic dictador. Clar, evidentment jo penso que això, la gent que ha fet aquesta feina, han fet una feina molt ben feta, s'hi han jugat al físic. Tenim ganes, doncs en aquest moment, penso de poder-nos expressar i poder fer el que realment nosaltres en aquest moment necessitem, que és la llibertat del nostre país. Apuntar que, igual que Vic, alguns alcaldes i alcaldesses han signat el document amb el suport dels grups de l'oposició. El mes de setembre ha començat amb fortes pluges arreu de la comarca d'Osona. Unes precipitacions que van començar al nord, en municipis com Sant Boi de Lluçanès, on va caure una forta pedregada i que van anar baixant cap al sud. Finalment, municipis com Roda de Ter, Manlleu o Sant Julià de Vilatorta van rebre fortes pluges al llarg de la tarda. La població que més aigua va rebre va ser Tavèrnoles, on van caure més de 83 litres per metre quadrat. Aquestes tongades de precipitacions doncs, destacades, per exemple, Tavèrnoles amb 83,4 litres, que és molta aigua, això és el pluviòmetre oficial, i o Sant Julià amb 59,2, també amb pluviòmetre oficial. Calla Atenes 54,6, 49,4 Perafita, a dalt a Sant Boi també va donar la volta i llavors en va fer 43 litres també allà, i aquí ens van quedar doncs, amb misèria 4 litres, per exemple, el que és a Vic. És el que tenen aquestes tempestes. Va ser una estona estàtica i això va fer que descarregués tanta aigua. Aquestes tempestes són típiques de la segona quinzena del mes d'agost, el que provoca que, segons Manel Dot, es vagi enrederit en aquest tipus de precipitacions. Per la Diada de Catalunya, el proper dilluns, en principi no hi ha previsions de pluges, unes precipitacions que tornen a fer acte de presència a partir del dimarts. Música.
La popular ninotaire biguetana Pilarín Vallès ha estat l'homenatjada aquest dimecres de l'edició d'enguany de la Marxa dels Biguetans. Òmnium Cultural i la Comissió 11 de setembre l'han escollit en homenatge a la seva tasca en pro de la cultura, la llengua, el país, la cohesió social i, sobretot, pel seu paper d'ambaixadora de Catalunya al món. Amb més de 700 llibres il·lustrats, Pilarín Vallès ja havia estat, entre d'altres, Creu de Sant Jordi l'any 1991 i Medalla d'Or de la Ciutat de Vic l'any 2011. En el discurs, la ninotaire ha explicat que els més grans viuen la independència amb el cul petit, com qui està a punt de tirar-se en paracaigudes per primera vegada, però amb moltíssima il·lusió. Molt conmoguda, tenint en compte el dia que som, també, que ha estat un dia històric, avui sí que penso que ho podem dir, i jo, doncs, molt contenta d'haver tingut aquest premi de la Marxa dels Biguetans, que és un premi particularment molt estimat per mi, perquè és la ciutat i la gent que recorda els que van tenir les primeres idees de tornar a ser nosaltres. Vallès ha combinat en aquest homenatge les seves paraules amb vinyetes il·lustrades preparades expressament pel discurs, traçant amb línies i colors la Catalunya que espera, segons les seves paraules, un nou país. Calidad Pascual aconsegueix abocament zero a la seva planta làctia de Gurb, complint així un dels objectius del seu pla de gestió de l'impacte ambiental que pretén millorar els impactes que la seva activitat genera en l'entorn. L'abast d'aquest pla cobreix totes les etapes de la cadena de valor, des de l'obtenció de matèries primeres fins al tractament, al final de la vida útil dels productes comercialitzats. Així mateix, el pla gira entorn d'aquests eixos: aprovisionament sostenible, producció eficient, ecodisseny en els envasos, mobilitat sostenible i petjada ambiental, així com la implicació i la visibilitat. El director d'operacions de Calidad Pascual, David Casany, destaca el treball realitzat amb l'objectiu de millorar l'eficiència en tots els processos industrials, fonamentalment l'ús dels recursos, que ha permès reduir el consum d'aigua i energia elèctrica, així com eliminar els residus enviats a l'abocador. L'abocament zero, així doncs, és una estratègia de protecció activa del medi ambient que consisteix a garantir que tot residu generat sigui aprofitat, és a dir, que cap residu generat a la fàbrica de Gurb acabi en un abocador. La Marxa dels Biguetans celebra aquest divendres la seva 15a edició a 9:15 de la nit a la plaça Major de Vic. L'acte va néixer el 2003 per impulsar la celebració de la Diada Nacional de Catalunya a Osona i també commemorar els fets de 1714, quan diferents columnes surten de pobles d'Osona cap a la capital. En aquesta edició s'estrena una estàtua en homenatge a Bac de Roda. L'obra, de Marià Dinarès, fa 2x2 metres i uns 60 centímetres d'alçada, simbolitzant la senyera. En aquesta s'hi llegirà el popular text que actualment hi ha a la plaça penjada en un lloc poc visible. El text diu: "No em maten per ser traïdor, ni tampoc per ser cap lladre, sinó perquè he volgut dir que visqui sempre la pàtria." L'estàtua, col·locada ben bé al costat de l'església del Carme, ocuparà un lloc molt a prop on va ser penjat Francesc Macià el 2 de novembre de 1713 per ser un dels partidaris de Carles d'Àustria. La iniciativa sorgeix del Patronat d'Estudis Osonencs i fa més d'un any que s'està gestant. La figura s'inaugurarà una hora abans, a 9:15 del vespre. Tornant a la celebració de l'edició d'enguany de la Marxa dels Biguetans, Xevi Font substitueix a la companyia dels comedians, tot i que a grans trets no hi haurà canvis en línies generals. En l'espectacle també hi participarà el músic i compositor Arnau Tordera i comptarà amb la presència del president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, i Pilarín Vallès, l'homenatjada. Aquest 2017 és el tercer any que l'esdeveniment té lloc a la plaça Major de Vic, en lloc de la plaça de la Catedral, conseqüència que la marxa s'ha anat tornant en cada edició més participativa. D'altra banda, continuant amb els actes oficials de la Diada Nacional de Catalunya a Vic, diumenge tindran lloc els actes oficials que se centraran en l'ofrena floral a la plaça commemorativa de Francesc Macià a 8:15 del vespre i encapçalada per l'alcaldessa de Vic. I en una conferència a la sala de la columna a 8:00 del vespre, que enguany pronunciarà el diputat al Parlament Europeu, Ramon Tremosa.
Aquest divendres comença el clàssic torneig de bàsquet BBVA, la competició de pretemporada més gran d'Europa. Amb seu central a Sant Julià de Vilatorta hi participaran 205 equips, amb 28 pistes de 16 poblacions de fins a 4 comarques diferents. Les categories aniran de prèmini fins a veterans, federats i amateurs, masculins i també femenins. La novetat més destacada d'enguany, dins la vessant de bàsquet d'èlit, és la semifinal de la Lliga Catalana que disputarà el Divina Seguro Joventut i el Morabanc a Andorra, el mateix divendres a les 8 del vespre al pavelló municipal de Sant Julià. Completant el quadre de partits amb equips ACB, l'UCAMP Múrcia jugarà dos partits amistosos. El primer dissabte al vespre, quan s'enfrontarà a l'ICL Manresa, i el segon diumenge a les 6 de la tarda contra el Divina Seguros Joventut. Com en les edicions anteriors, els partits d'equips ACB tindran entrada gratuïta per tothom que porti almenys 3 quilos d'aliments per Càritas o el Banc d'Aliments. Segons aquestes entitats, els aliments més necessaris són l'oli, la llet i les patates. Seguint amb el torneig, el diumenge a partir de 1:15 del migdia tindrà lloc la Supercopa de Catalunya de bàsquet adaptat, en cadira de rodes, entre l'Hospitalet i el Futbol Club Barcelona. Com cada any, un dels atractius del torneig té lloc dissabte a la nit, amb la final del concurs de triples i l'espectacular concurs d'esmaixades. Enguany, diumenge, a 1:15 del migdia, tindrà lloc el Clínic per Entrenadors, impartit per Pedro Martínez, campió de Lliga la passada temporada amb el València Bàsquet. En el pretorneig, durant el mes d'agost, s'han jugat 6 partits amb universitats americanes, que han disputat partits contra combinats catalans i equips francesos.